La capital d'Etiòpia, Addis Abeba, hi ha més de 70.000 nens que malviuen pels carrers. Qui els ajuda a sortir de la misèria? Poden contribuir realment a millorar el país? Com se'n surten les mares adolescents? Un equip dels serveis informatius de TV3, amb Mònica Terribas, ha viatjat al país africà per trobar-ne les respostes. Néixer a Etiòpia, a TV3, dimecres a la nit.